Quin pessebre que aquest any tenim muntat. Esperem que el nen Jesús no aixequi el cap, perquè quan vegi aquest quadre és capaç d'anar a la ràdio i esbombar que tot lo seu és inventat. Per començar es veu que els tres reis seran dos, que n'hi ha un que el té mig cagat de por. Diu que Espanya no s'hi acosta, que li han dit i que li consta que milers de pastors han votat a Vox. Baltasar, ets un xic exagerat, li diuen el rei Melcior i el rei Gaspar. Arribem a la Jonquera i valorem si encara queda algun camí esperançador per arribar a l'establia on hi naixia un tal Jesús que havia d'arreglar el món, però l'encerclaven 1000 policies, que no es tractés d'un d'aquests trucs de Puigdemont. Aquestes que els dos reis van arribar sense haver pogut convèncer amb Baltasar, i el camell que els hi sobrava va dir marxo a vendre blanca en un caganer que està plorant per allà. La qüestió és que els patges anaven tan tapats que la brimo es va confondre amb talibans. Per hostiar-los amb les porres i amb una bala de goma van buidar-li l'ull esquerre al rei Gaspar. A cops de porres, bous i pastores, esquivant baralles, containers i taulons, i el rei Herodes, perdent els modes, obsessionat en matar l'infant Puigdemont. I a l'establia tothom corria com un tsunami fet del vàlid Forexpan, mentre la verge perdint rumia. Menys mal que ens estimem molt més quan és Nadal, menys mal que ens estimem molt més quan és Nadal, menys mal que ens estimem molt més quan és Nadal.